Els llibrets de llom sempre triomfen i aquests tenen un secret. Són més saludables, són molt cruixents i exploten de sabor. Per començar, traurem aquest teixit exterior perquè no se'ns arquegi durant la cocció. Farem un farcit de luxe. Li posarem formatge gorgonzola, nous i festucs de les Garrigues i pera magallona. Mireu quin goig aquest farcit, tot ben picadet, ben finet. Un secret és, abans de farcir-ho, donar un bon punt de sal i de pebre. El secret perquè quedin ben farcits és ficar ben al mig el nostre farciment i tancar-los amb les mans. I ara anem a rebossar els nostres llibrets. Primer farina i després deixem els nostres llibrets que reposin amb l'ou. I després de 2 minuts hem de passar els nostres llibrets a l'empanat. Avui, amb aquests llibrets gourmet, he fet un empanat de civada i de panís. Només falta enfornar-ho durant 20 minuts a 180 graus. És molt important que a la meitat de la cocció li donem la volta i que abans de ficar-ho al forn hi afegim un raig d'oli per sobre dels nostres llibrets. Mireu quin farcit i quin arrebossat. Això té una pinta